Ara us ho posem fàcil, perquè el proper guardonat sona molt. Sí, sona molt i sona molt bé. I sona per tot arreu perquè no paren. Toquen a les places dels pobles i allí és on els hem anat a trobar. Al meu modest entendre, no solament és la millor cobla de sardana del present moment, sinó que és la millor cobla que ha existit i que toca les sardanes en el país. És una lligada meravella, un conjunt prodigiós, un resultat perfecte. Es podria dir molt més, naturalment. No crec, però, que es pogués dir menys. La cobla de la Bisbal dels nostres dies és una institució admirable. Josep Pla, el meu país. Bueno, jo estic enamorat des de sempre, vaja, fa molts anys. Evidentment és un element identitari clar, claríssim, de Catalunya i dels catalans. Doncs moltes felicitats a la principal de la Bisbal per aquest premi i que segueixin fent la bona feina que fan. Premi Nacional de Cultura a la cobla La Principal de la Bisbal, que 126 anys després del seu naixement continua duent a terme una tasca fonamental per la difusió de la sardana i l'expansió del nostre patrimoni musical al carrer. Lliura el guardó, Gemma Cendra, gestora cultural i vicepresidenta primera del Conca. I el recull, Francesc Cassú, el seu director, acompanyat de tota la cobla. Estem davant del premiat més històric de la nit. És una cobla de 126 anys de trajectòria. També serà el premiat amb més presents a l'hora de recollir aquest Premi Nacional de Cultura per una cobla que apareixia això, en plena renaixença i que ha treballat des de llavors per la sardana, però també fusionant-se amb altres músiques, tal i com l'hem vist fer-ho en els últims anys. Així d'uniforme es posen els membres de la cobla, els seus músics, d'aquesta cobla, que per cert és la cobla oficial de la Generalitat de Catalunya, des de que el president Macià li va donar aquest títol, que li fou restituït amb la tornada de la democràcia. Digníssimes autoritats, senyores i senyors, moltes gràcies. Qui li hagués dit a en Pep Ventura quan a mitjans del segle XIX va dissenyar una cobla com aquesta que està aquí, qui li hagués dit que estaríem aquí rebent aquesta distinció nacional tan important al costat de les personalitats culturals més rellevants del país. Volem donar les gràcies al Conca, en primer lloc. S'ha dit que l'any passat vam celebrar 125 anys. Hem viscut un any intens, un any emocionant, i és, sens dubte, aquest un extraordinari i a la vegada inesperat colofó que volem compartir per damunt de tot amb els que ens hagin ajudat a arribar fins aquí, tots els músics, tots els directors, tots els cantants, tot l'equip tècnic que ens ha precedit i que ens han ajudat a arribar a aquest destí idíl·lic i potser punt de partida a la vegada. Volem agrair també a tota la gent que avala els nostres projectes, que ens recolza amb la seva professionalitat, rigor i interès en el nostre camí i que fan possible que les nostres idees puguin tenir vida tant en la vessant artística com en totes les vessants necessàries. I per damunt de tot, volem agrair al nostre públic la seva fidelitat i constància i, evidentment, la seva presència de molts d'ells aquí. El seu grau d'aplaudiments ens ajuden sempre a voler fer les coses cada cop millor. A tots, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Senyores i senyors, l'himne nacional de Catalunya. Molta salut, molta feina, molt amor i molta cultura. Moltes gràcies a tots, molt bona nit i fins l'any vinent. Gràcies. I ara sí, Marc, ara... Ara sí, preguem a tots els guardonats... Que pugin a l'escenari per fer-se la fotografia... Els guardonats, els membres del plenari del Conca i les autoritats, sisplau, que pugin. Gràcies. Pugin a l'escenari. Gràcies i bona nit. Doncs amb aquesta foto es tanca el lliurament dels Premis Nacionals de Cultura otorgats pel Consell Nacional de Cultura i de les Arts des d'aquí, des del Teatre Sagarra de Santa Coloma de Gramenet. Ara pujaran a l'escenari doncs els 10 guanyadors, la Miquel Wikimedia, Mireia Barrera, la principal de la Bisbal, Joan Massaguinó, que no ha pogut venir, Roberto Olivan, Vicenç Pagès Jordà, Pepa Plana, els directors del Festival Sónar, la gent del Dalí Museum de Sant Petersburg, a Florida, i Jaume Vallcorba. Ells són els 10 guardonats aquest any en aquests Premis Nacionals de Cultura. Doncs això és tot des de Santa Coloma Gramenet. Moltes gràcies per la vostra atenció.